Més coses. L'artista mallorquí Joan Aguiló està pintant aquests dies un dels murals més grans fets mai a Inca. Fa 10 metres i s'ubica al mercat municipal. Servirà per fer un homenatge a la dona i la nina en el món de la ciència. S'inaugura dissabte, però nosaltres ja l'hem volgut veure. És el mural més gran fet mai al centre d'Inca. Fa de més 10 metres i està ubicat en una de les façanes del mercat municipal. El seu autor és l'artista palmesà Joan Aguiló. Servirà per fer un homenatge a la dona i la nina en el món de la ciència. I vam pensar que a Pentura seria millor xerrar sobre la curiositat i s'estima la ciència des d'aquest petit, no? Més que focalitzar-ho en qualcun concret. L'artista necessita fins a 30 litres de pintura d'11 colors diferents per fer aquesta creació de 10 metres d'altura. S'estrenarà aquest dissabte i l'objectiu és fomentar la ciència. Els veïns segueixen amb molt d'interès l'evolució del mural ubicat en aquest punt cèntric de la ciutat. Sí, me parece muy bien, me parece perfecto, porque era una pared que estaba completamente vacía y me veo que ha llenado mucho y da como vida. Sí, me gusta mucho, le da un toque inocente a esta zona y la verdad que me gusta mucho. El proper projecte d'Aguiló és a l'Índia, on farà diversos murals al carrer, juntament amb altres artistes de les Balears. A fer un mural a Nantapura, la fundació de Vicenç Ferrer. I a més, pues, tinc la sort de que en el govern de l'Índia pues, faré un mural a la ciutat, que tot i que Pentura s'hi han massa coses en poc temps, me fa moltes ganes fer. No? Joan Aguiló ha fet fins ara de més 100 intervencions artístiques urbanes a 15 ciutats de tot el món.